Hola, ¿qué tal? Ahora nos toca presentar a Ferran Fernández. Él es ingeniero agrónomo especializado en agrotech y máster en teledetección. Trabaja en distintas líneas como son investigación para empresa en Visual Nazert, perdón por la... Perfecto. donde se dedica a desarrollar modelos predictivos de parámetros agrícolas. 2. Investigación doctorando en la Universidad Politécnica de Valencia, en la que está estudiando el nitrógeno en la vegetación y su posible modelación. Y 3. Docencia en cursos para diversas organizaciones en materia de agricultura y tecnología. Un aplauso para él, por favor. Bueno, moltes gràcies per la presentació. És un plaer estar així. Bona vesprada a tothom. Jo vaig a parlar-vos sobre com estalviar aigua amb models predictius de reg en agricultura. I em direu, per què tenim que estalviar aigua en agricultura? L'agricultura consumeix aproximadament entre el 70 i el 80% de l'aigua dolça mundial. És un dater impactant. A més, si afegim que en 2050 anem a ser aproximadament 10.000 milions de persones, en si és una matemàtica molt bàsica. Més persones necessiten més aliments necessiten moltíssima més aigua. Per tant, haguem de regar més volum d'aliments en el futur en menys aigua. La gran pregunta, se pot fer? Podem regar més en menys? La bona notícia és que sí, sí que podem fer-ho. Però establint estratègies de reg adequades, estratègies de reg eficients. Una estratègia de reg no és més que aplicar criteri tècnic per a definir un reg, per a definir un calendari de reg, per a definir com va ser el reg la pròxima setmana. Esta definició la podem fer d'una manera orgànica, humana, o la pot fer de manera automàtica un model, una intel·ligència artificial, un càlcul de machine learning. Per això, des dels dos llocs on jo treballo, que és l'Institut Agroforestal del Mediterrani en la Universitat Politécnica de València i Visual Nazert, hem desenvolupat un model de reg que este model ens dona aquest calendari setmana a setmana de reg. Ens diu com tenim que regar la següent setmana. Què aconseguim en això? En això aconseguim estalviar entre un 20 i un 50% d'aigua, un dato molt contundent, i vinculat en això, augmentar la rendibilitat agrícola. Estem reduint la quantitat d'aigua que apliquem en agricultura, per tant, estem reduint els costos. No només de l'aigua, sinó també de la llum. El que fa que augmenti la rendibilitat de les explotacions agràries. I a més estem estalviant grandíssimes quantitats de temps. Ja no tinc que estar mirant un munt de pantalles, sensors, datos per a prendre una decisió del reg. El nostre model, com tots els models, necessita una sèrie de dades d'entrada i tenim una sèrie de dades d'eixida. Les dades d'eixida és aquesta estratègia de reg que vos estava dient. Com a dades d'entrada, algunes, perquè té moltes i no me dona temps, el primer que tenim són les dades que proposa Visual Nazert, l'empresa on jo treballo, que són pràcticament caracterització dels cultius. Un altre input són les imatges satèl·lit del programa espacial europeu Copernicus de l'Agència Espacial Europea. Així el que obtenim són imatges satèl·lit i les transformem en índex de vegetació per a seguir el cicle biològic del cultiu, el que diguem la fenologia del cultiu. Per altra banda tenim sensors de proximitat, sensors de punxo que van punxats en sols, en planta i en atmosfera, per a monitorejar principalment la humitat del sol. La tecnologia d'APIs climàtiques, que és una tecnologia molt interessant perquè és un model, el nostre model que treballa a futur i les APIs climàtiques es donen aquesta predicció climàtica, és una informació molt útil per al model. I per últim, tota la informació que introdueix l'usuari de caracterització del cultiu, del sol, de l'aigua. En totes aquestes dades el model processa i ens torna ixe output, ixa resposta, ixa estratègia de reg. Resumint-ho molt, perquè això és prou ample, l'estratègia de reg la podem definir només en dos paràmetres, el temps i la freqüència. El temps de reg i la freqüència de reg. Temps de reg què és? Si reguem 1, 2, 3, 4, 5 hores. Freqüència, si reguem dilluns, dimecres, divendres, dilluns, dimarts, dimecres. En aquests dos paràmetres definiríem una estratègia. Això és una estratègia de reg. La metodologia és prou ampla, no m'he donat temps en 7 minuts a explicar-la, però sí que crec que hi ha diversos punts que són remarcables. El primer és que gastem, o la base, és la metodologia FAO56, que és un balanç hídric. Balanç hídric ens diu que les plantes transpiren aigua a l'atmosfera,
És un procés que fan per regular la seva temperatura interna i aquesta metodologia el que ens diu és que aportem aquesta quantitat d'aigua que les plantes estan transpirant. Si les plantes transpiren 10 mil·límetres, doncs jo via reg vaig aportar 10 mil·límetres. Evidentment, és un enfoque simplista perquè és un llibre així de gros i és una metodologia molt ampla. Però té un contra, i aquest contra és que treballa en datos tabulats. No està treballant en datos del meu camp, del meu cultiu, del meu sol, de la meva aigua. Per tant, afegim una metodologia per damunt, que és la metodologia de González Dugo, que calcula paràmetres del llibre FAO 56 a partir d'imatges satèl·lit. D'esta manera ja sí que estem aterrant la realitat al nostre cultiu, al nostre camp, al nostre sol. I continuant en aquesta línia, incorporem dades de sensors de sol, sensors d'humitat de sol, i aquests sensors són molt importants per al model perquè diuen com de sec o d'humit o de saturat està el sol i ajuda, millora molt la precisió final del model. Evidentment, apliquem tècniques de machine learning, però principalment orientades a l'anàlisi de sèries temporals. Bàsicament, el model està incrustat en la plataforma de Visual Nazer i el primer que ens demana és que li diguem a on estem, unes coordenades X i Y. A partir d'aquestes coordenades X i Y, el model comença a cridar a tota la informació satèl·lit, apis climàtiques, sensors de sol, i una vegada tenim el model té clar, no se veu molt bé, l'usuari té que caracteritzar, té que introduir dades de sol, dades d'aigua, dades del cultiu, marc de plantació, volumen de copa. Molt senzillet, se fa en 10 minuts i una vegada executem, tarda uns 20-30 segons, és relativament prou ràpid i ens dona una recomanació. Així tenim dues recomanacions, exemple, de dos puestos diferents, de dos camps diferents. És molt senzilla d'entendre. La primera recomanació ens diu que hauríem de regar a setmana vista, setmana per davant, dimecres, divendres i diumenge, o sigui, freqüència 3 dies a la setmana i temps de reg 2 hores. Aquesta recomanació, que és un altre camp, ens diu que hauríem de regar dijous i diumenge, 2 dies a la setmana, 2 hores. En això el que aconseguim, o el que volem, és caminar, avançar cap a un model agrícola més sostenible des del punt de vista mediambiental i més rentable des del punt de vista econòmic. Moltes gràcies i que disfruteu de la cervesa.